feia gaire calor. No hi feia gaire calor a la taula de l'escriptori. El sol ja arribava massa inclinat i els llibres feien una gran ombra sobre el pot dels bolígrafs. Va ser en aquella penombra que tot d'una el bolígraf de punta fina es va mirar el retolador vermell i li va dir: «Retolador, retolador, com és que tu pintes més gruixut que no pas jo?» El retolador no va contestar, perquè de petit li havien ensenyat que els retoladors no parlaven amb un simple bolígraf de punta fina, encara que sigui a la penombra. Però el bolígraf va insistir: «Retolador, retolador, que saps si per ventura algun dia podré pintar tan gruixut com tu?» I el retolador altra vegada no va respondre. El bolígraf ho anava a provar una altra vegada, quan un llapis de número 2 s'hi va ficar. «Mira, bolígraf, tu no pintaràs mai gruixut, però el retolador no tindrà mai la punta tan fina com la teva. Conforma't de ser un bolígraf, perquè així és com has vingut a aquest escriptori». Aquestes paraules no van consolar el bolígraf, però ja no va tornar a dirigir mai més la paraula al retolador vermell.